En dic Trini, soc d'Ontinyent. Via WhatsApp m'arriba un comunicat que hi ha una revisió de caixes nius. I pensant que m'agradaven molt els pardalets, li agradaven molt a mon pare i que tinc una filla que estic segura que li agradaria, doncs vaig pensar, doncs he d'anar. Vaig veure este projecte amb tanta força, no? Tan complet, que no era sols plantar arbres, perquè sí, no era algo simbòlic, era algo més. Són persones que acompanyen aquests arbres, no? Que estem ahí junts. I pues, el fet d'anar a un lloc que t'agrada, no? De cuidar-lo, i trobar-te amb persones que no coneixies i que t'arriben, i que són totes diferents, però totes tenen una passió, que és la natura, pues m'agrada molt. A mi no em fa pere alçar-me un matinat per anar a un encontre de l'arrel, al contrari, no? El desitge. M'agrada. El que vinga a Júlia, per mi, pues, és un altre vincle més que ens uneix ahí. I quan estem en algun projecte de l'arrel és que tot fluix, no? És una cosa que ja es diverteix, de sobte li s'ocorreixen un munt de coses en la natura, jugar en qualsevol cosa, trobar qualsevol cosa, no s'avorreix. Molt important. Que l'arrel serà diferent per a cadascú, segons el que cadascú vulgui trobar. I que cadascú que vinga a l'arrel ens aportarà alguna cosa diferent i nosaltres podrem aportar-li també. I res, pues li diria que vinga a conèixer, que vinga a que coneguem i que vinga a disfrutar. És trist trobar-te pues, en restes que no pertoquen, per exemple, que embruten el lloc. És trist. Quan la natura descarrega les seues coses i les seues coses desapareixen, però les que deixem nosaltres no. Tarden ahí. Júlia va néixer en la tardor. A mi un record que tinc de menudeta era... Bueno, no de tan menudeta. Era unes altres xiquetes més menudes, ¿vale? Alçant fulles cap amunt i fer les coses de pluja. I això... Pues m'encanta. M'encanten les fulles que cauen a terra i nutreixen la terra. Va tornar-se a alimentar l'arbre d'elles. És molt intel·ligent. On vaig, es genera tota aquesta altra vida, no? Que fa que la terra es regenere altra vegada per a nutrir l'arbre. Passió, vida, companyerisme, amistat, força, unió. Vols eixir, Tobi? Vols que t'agafe? Vine. Així està. Vos estimem, arrima del coret. Y Toby mirando. Y ahora un besito.